Bon dia, soc l'Àstrid i estic a CFAEC i soc estudiant de Nanociència i Nanotecnologia de tercer i us vull presentar a Ariadna Ferrés, que és doctora en Matemàtica Aplicada a la Universitat de Barcelona i investigadora al Centre de Vol Espacial de Goddard de la NASA. Doncs per començar, com vas decidir el que volies estudiar? Bona pregunta. Jo, quan estava estudiant al col·le, tenia com dues opcions per estudiar al meu cap. Una era feina i l'altra era fer matemàtiques o enginyeria. Val? Feina vaig decidir que m'agradava molt l'esport, però potser no em veies ensenyant esport i de més, que era la sortida que tenia al cap que podies fer si feies INEF. En canvi, les mates m'agradaven molt i l'enginyeria aeroespacial també. En el seu dia, per fer enginyeria aeroespacial, havia d'anar-me'n a Madrid i això no em veia en aquell moment fent el viatge a Madrid per poder estudiar la carrera, i com que mates també m'agradava molt i tenia molta curiositat per aprendre totes les mates del món, diguem, per això vaig acabar estudiant matemàtiques. Vale, perfecte. I en què consisteix actualment el teu treball? La meva feina, clar, jo ara treballo al centre de vol de Goddard, i el que em dedico és a calcular trajectòries de satèl·lits. És a dir, diferents satèl·lits que viatgen per l'espai, doncs el que fem és calcular on volem enviar-lo, quin tipus de trajectòries et porten cap allà i com has de fer les maniobres. Llavors, bona part del meu dia a dia és estar davant de l'ordenador, fent moltes simulacions, col·laborant amb l'equip per veure quines decisions hem de prendre i anar configurant mica en mica els passos que ha de fer la missió en concret. Que guai. I com és la teva col·laboració amb Hipàtia? Què és el que fas exactament allà? Doncs amb Hipàtia jo formo part, soc una de les científiques a bord i després la que s'encarrega de la seguretat de l'estació. Per tant, algú s'havia d'encarregar si algú es posa malalt, per dir-ho d'alguna manera, doncs aquest és el meu paper. I per altra banda, dintre de l'equip faré un dels experiments científics. Hipàtia, per qui no ho sàpiga, és una missió anàloga que anirà al desert de Utah a simular les condicions de Mart, i en allà farem diferents experiments científics. I el meu és un respecte a l'enginyeria. Si vols te l'explico una mica amb més detall la idea que tenen allà. Sí. Doncs la idea està inspirada una mica en la pel·lícula de The Martian, que no sé si has vist, que hi ha un moment en què, per no fer spoilers, però hi ha un moment en què es dedica a estar a Mart, òbviament, com diu la pel·lícula, i ha de fer com una mena de viatge per anar d'un lloc a l'altre. I en aquell moment s'ha de guiar per les estrelles per estar segur que no s'equivoca. A Mart no tenim mapes cartogràfics de tot i, per tant, quan fem una excursió hem de saber com anem d'un lloc a l'altre. Llavors ens guiem per les estrelles o et podries guiar per satèl·lits que hi haguessin allà. Llavors la idea seria com ho podríem fer per muntar un petit GPS a Mart. I això és el que volia intentar estudiar quan estigui aquells dies allà. Vale, interessant, gràcies. I per últim, has tingut algun referent femení durant la teva carrera o trajectòria? Crec que un referent així, una persona en concret que m'ha marcat, no, n'he tingut diversos. És a dir, al llarg de la meva carrera he anat coneixent referents femenins que m'han inspirat i m'han animat també a continuar seguint treballant, no? Però no et sabria dir noms exactes. El problema que tinc és que en matemàtiques o en enginyeria, per exemple, quan jo estudiava, quan jo tenia la teva edat, no coneixia cap dona que fes aquestes coses, per tant no tenia aquests referents, tenia idees i coses que em motivaven, però no una persona en concret. I durant la carrera sí que m'he anat trobant gent que m'ha inspirat i he pensat, hòstia, que guai ser com aquella persona o quina energia més potent que té aquesta persona, perquè jo no puc fer coses d'aquestes i m'ha inspirat a seguir treballant. Vale. Doncs ja estaria, fins aquí l'entrevista. Moltes gràcies per haver col·laborat amb CFAEC. De res, gràcies a vosaltres.